Mira, tu Àlex, que m'has regalat, com que tu mai em fas regals. Dic, compra, no mai regals. Clar, mai em fas regals i mira, l'Àlex, que maco. Escolta-me, vols que et faci un regal? Bueno. Que voleu que et faci un regal? Aviam, és que no em sembla molt sent. Sí o no? Vinga, I diguem adéu i que ens vingueu un altre dia. Adéu, Àlex. A veure si li agrada la meva sorpresa. Ja puc obrir els ulls? Va, just, ja pots obrir els ulls. Doncs vinga, ja està. Què? No, però mira cap a l'altra banda. Trustó. Ja no t'agrada la meva sorpresa? Per què no fem una cosa? Ja ho sé! Ens hi volem llançar al públic! Sí, i juguem amb ells? Sí! Voleu la pilota? Let's go! Ja! Una altra, vinga! Vinga, tots, que no té la pilota! Una altra! Ja la correm per ells!